La recerca en salut pública i malalties infeccioses té com a objectiu fonamental augmentar el coneixement d'aquestes malalties i del seu impacte en la població. Quan parlem de malalties que han estat amb nosaltres durant molt temps, aquesta recerca o aquesta ampliació de coneixement es centra sobretot en conèixer noves vies de transmissió i sobretot com està afectant a nous grups vulnerables. Però en canvi, quan parlem de noves malalties, com podria ser la pandèmia del Covid-19 o la nova epidèmia de monkeypox de l'any 2022, el que es tracta és de conèixer noves formes de manifestar-se, noves vies de transmissió, però també com és l'impacte de les intervencions que realitzem. Per exemple, la intervenció de la vacunació o bé de l'ús de confinaments o ús de mascareta i quin impacte tenen sobre aquestes malalties.